Mai vàrem revoltar el món plegats, tu i jo, perquè vas engegar a rodar la teva vida. I el meu cor ha quedat... Els actors de doblatge Eva Lluch i Sergi Zamora assagen l'obra de radioteatre Si us pregunten per què van morir. Són poemes reals de soldats, familiars o infermeres que van viure i patir la Primera Guerra Mundial. Els anys de gelor d'ara endavant comptaran d'ençà d'aquell dia precís en què els anglesos van començar a odiar. Tot just ara que es commemoren els 100 anys de l'inici d'aquest conflicte, el dramaturg Gerard Vázquez ha recuperat els poemes en un format, el de radioteatre, nascut en aquella mateixa època. L'espectador té dues opcions. Té l'opció de tancar els ulls per veure com només l'àudio, a veure com se sent, no? I també té l'opció de, alhora que està rebent el contingut específic de l'espectacle, tenir una altra experiència, que és com fa aquesta gent, com produeix aquest so, aquesta gent. Les veus, la música, els efectes sonors... Tot ha de coordinar-se en aquesta obra radiofònica. La posada en escena és també un repte per a aquests actors de doblatge, ja que mostren el que mai fins ara havien mostrat. És interessant perquè normalment els que estem darrere del micròfon ens amaguem darrere del micròfon i som conscients que doncs, utilitzem tota una sèrie de tècniques i recursos expressius però que no ens veu ningú. Aleshores, en el radioteatre, en el cas del radioteatre, en directe, en públic, doncs això ja no passa, no? D'on vas treure aquesta noia, xiscla? Acompanya molt la música, perquè clar, tenir una música que tens darrere del que dius també fa que ho hagis de dir d'una manera o d'una altra, o li donis més intenció, o li donis... clar, que sigui més maco o més trist, depèn del que hi ha darrere, no? Si us pregunten per què van morir, s'estrenarà l'1 de desembre al cinema Girona. Fes de mi un home, senyor.